Hola, soc la Verònica, soc d'Acció Planetària i soc patrona de la Fundació. Portem des del 2012 aquí al barri de Gràcia. El nostre projecte consisteix en l'odontologia solidària i tenim la clínica Les Mil i una Dents. La clínica Les Mil i una Dents és una clínica amb dues portes d'accessos. Una és una part privada, on qualsevol pacient pot atendre amb una odontologia bé, vull dir privada, diguéssim, i per l'altra porta atenem a persones sense recursos. Més de 42 entitats del tercer sector ens acompanyen i ells són els que ens deriven les persones que els hi manca aquesta odontologia. Gràcies a això aconseguim fer una odontologia bastant universal. La nostra entitat va començar el 2004 i vam començar fent viatges per l'Àfrica. Vam muntar camions i portàvem odontologia sobretot al poble de Magama. Va ser una experiència brutal. Això ens ha acompanyat al llarg del temps també a anar-hi molt més països on podem moure'ns a qualsevol indret i fer aquesta odontologia. I el 2012 és quan vam acabar aquí a Gràcia, perquè realment ajuda se'n necessita molt fora, però aquí a la part local també vèiem que hi havia molta gent necessitada. Llavors ara combinem el projecte tant de Gràcia com viatges internacionals i a més tenim també un menjador social de nens petits al Perú. Amb això entenem que és una roda on realment comencem els més petits per entendre també el que és una acció planetària, que és ajudar els altres.